molt bé. Ajunteu les meves cartes i les... Però, a veure, jo he tret un 5 primer. I fem les escales que vulgueu, va. Jo he tret un 5 primer, el Patxi és un 3. Jo he tret un 4, i la parella de Rostic, si treus un 2, guanyaràs. Aneu repartint. Hòstia, que ella ha tret un 5 i jo li he dit, si treus un 2, guanyaràs. I llavors ha tret un 4, i jo li he dit, Fuig, que està gravat. No. Hòstia, però estàs aquí, tio. Ha guanyat el Patxa perquè té l'escala i no és broma, això, No és broma, és que ella ha tret el 5 i jo li he dit, si treus un 2, guanyaràs. I llavors, ella ha tret el 4, parella de 4, i llavors ha tret el 5, tio. No l'ha fet escala. Tu no pots sumar les cartes d'ell. Que no pots sumar les cartes d'ell! No tirant, va. Bueno, Que tu el Patxi veu, no se'n perd, ja està. El Patxi veu un xupito. Ja està, i no passa res. Bueno, aquí reparteix ara. Tothom sap que ha guanyat. Jo he fet les dues rondes, sou... Les dues rondes sou 5, ara. No Ella ha tret un 5. que seguit exactament la puta partida. Però després... Viti, No la tinc bé. No em fotré dos xupitos, jo fotré... Viti, però mira el Patxi. Que el Patxi diu que té una escala i amb aquesta cara és una escala. Tio, no que no, tu salli del peix. Mira, Carlet, que tot el que vulguis, però el Rossi que ha tret un 5. I jo dic, si tens un 2, i llavors jo he tret el meu 2, vale, seràs una escala. I ella ha tret un 4 llavors, i llavors jo he tret el meu 5. És que no hi ha res, tio. Jo he tret una escala. No té 4, tu creguis, tio, he tret una escala, tio. Hem repartit un 4, una J i un 3. I tu n'hem repartit un A. I llavors jo he tret el 2. I jo li dic, si treus... Ella llavors ha tret el 5, llavors jo li dic, si tu treus un 2, treus una escala. Jo he tret un 4 i una parella. I una parella de 2. Abans, tu ja hi havies begut dos xupitos. Jo també he begut, no sabia veure. Té raó. He guanyat, m'he quedat amb aquest imbècil. Té raó. Tinc raó.